ja puc fer el que vulgui. Aviam. Però dona, això treu-ho. Dóna-li cancel·lar. Damunt? No, a cancel·lar. Hi ha un lletrero baix que diu cancel·lar. Ah, es calla. Porta aquí. Sí. Però no em surt res. Però cancel·la. Ja ho estic fent. Ja cancel·lo. Ah, mira. Molt bé. Ara tornem a començar. Sí. 6. Oh. Escolta, però si ja he pres els números. Això és de bojos, eh? Ja, cancel·la. Tornem a començar. Però fes-ho amb això, amb el gordito. Ja ho faig amb el gordito, ja ho faig amb el gordito. Ara, bueno, tornem a començar. Aviam, amb el gordito. 6. No! Oh! Però... Em posaré a cridar aquí mateix? I ara, sembla que no hi sigui tot, jo. Cancela. Ja ho estic fent, Mercè, no cancela res, això. Ja ho estic fent. Perquè ho has de fer amb el gordito. Jo ho faig amb el gordito. El gordito és aquest, oi? Ho faig amb aquest. Aquí el gordito, mira. 6. No surt res. Cancela. Tampoc. Ah, sí. Però sí. Vara, vara. Aviam, 6. Cancela. I per què no em surt el 6 i pico el 6? 6. No. No, cancela.